Ei, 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 ei. Yeah. Hola a tothom, hola Aina. Hola. Parlem amb l'Aina Alegre, que aquesta Fira Mediterrània presentarà Estudi 3. És un projecte de recerca hiperformàtic que investiga, atenció, la percussió al Ball de Pastorets de Vilafranca, del Penedès. De fet, aquest tercer estudi forma part d'un projecte més ampli titulat Estudis, que inclou, de moment, 4 performances sempre vinculades amb la pràctica del picar. Llavors, quin és el detonant d'aquests estudis? I com vaig començar aquest projecte de recerca, el que em vaig donar compte és que jo sempre utilitzava el picar en les meves peces. I llavors va ser donar-me compte que per mi és un motor coreogràfic molt potent. I el que volia era justament buscar, indagar en diferents cultures populars, cultures físiques, geogràfiques, i posar-me en contacte amb persones que piquen. Llavors, a Manresa estrenaràs el tercer, que tècnicament seria el quart, perquè vas fer un estudi 0. Com has desenvolupat aquesta cerca? I com has anat a parar al Ball de Pastorets de Vilafranca? Per què Vilafranca? Jo soc de Vilafranca del Penedès i quan era jove sempre m'hagués agradat ballar amb els pastorets. És un ball molt potent perquè utilitzen un pal de fusta llarg i el ball està basat en el picar a terra. I és un ball que produeix molt de so, molta ressonància, molta percussió. I em va semblar interessant justament en aquest context de recerca de buscar persones que em puguin explicar les seves vivències relacionades amb el picar, amb cultures del picar, amb danses del picar. Em va semblar interessant per la Fira de Manresa treballar sobre o col·lectar converses amb amics que han ballat al Ball dels Pastorets. I em faig d'això un motor coreogràfic per a aquesta peça que presento a Manresa. L'espai on ho presentes sempre el busques amb molta cura, no? Perquè crees un vincle amb el públic, hi ha un joc de moviment. A Manresa ho faràs al pati de l'Anònima i què et permet aquest espai? És un espai molt gran, molt vast. Per mi em connecta també amb l'arquitectura urbana i em sembla superinteressant buscar aquesta fricció entre una dansa popular com els pastorets, que és una dansa que antigament ve de rituals agraris i que és antiga, és arcaica, i posar-la en diàleg amb un espai més aviat urbà, amb una arquitectura que podem, diguem, que no veiem terra, és ciment, és urbana, i per mi són dos mons que a la vegada estan molt allunyats, però a la vegada estem tot el rato connectant, i és una mica el que fem també a les festes majors. Ballem danses antigues, però les ballem el 2020, el 2021, el 2022, i els espais són espais urbans, arquitectures actuals, diguem-ne. Això connecta moltíssim amb la Fira Mediterrània, no? que busca aquesta mirada a l'arrel. També t'has fet moltes preguntes com això de com es transmeten aquests rituals, aquestes... Quines preguntes et feies i quines respostes així ràpid que ens puguis explicar? O sigui, el punt de partida, que és el picar, per mi em sembla un gest que és meravellós perquè és a la vegada superarcaic. Per mi és les primeres maneres de l'ésser humà de comunicar, les primeres formes de fer música, i a la vegada el que es va veient és que al fil dels anys, de l'evolució humana, és un gest que continua, que persevereix, que està aquí amb nosaltres. I, per exemple, el que també m'interessa molt en aquestes recerques que faig és saber com les danses s'han transmeses. I sempre és una transmissió oral, que es passa de manera oral i que també té molt a veure amb una herència però que anem perdent, que no sabem molt bé d'on venen. En general, per exemple, els pastorets no saben ben bé d'on venen, però hi ha noves ficcions que s'estan fent a partir d'aquestes transmissions orals. I el que m'interessa és aquesta pèrdua i reconstrucció que s'està fent des de les danses més antigues, que les anem portant fins a la contemporaneitat. Molt bé, doncs Aina, moltes gràcies. Amb moltes ganes de veure aquesta estrena a la Fira Mediterrània de Manresa. Sí, moltes gràcies. Bona fira. Gràcies. Moi,
Sessions.